prestigiós poeta Wang Qiang ha estat l'encarregat d'ensenyar cal·ligrafia xinesa als nens de Tarragona. De la mà del Club dels Tarragonins i de la Nineta i Libori, els més petits han après a escriure el seu nom en xinès i també algunes paraules senzilles. Els nens també van escoltar un recital de poesies de Wang Qiang. Considerat un dels poetes xinesos més importants del segle XX, la seva poesia encara està prohibida al seu país. El taller literari es va fer ahir al matí a la plaça de la Font amb l'objectiu principal d'acostar la cultura oriental als nens de la ciutat. L'exposició que fa conjuntament amb l'autor nord-americà William Rock es pot veure a l'antiga Audiència de Tarragona. Creiem que era molt important que no només l'exposició estigués enfocada als adults, sinó que els nens també poguessin disfrutar de la visita d'aquests dos artistes, i en especial del Xiang, del Huang Xiang. I la idea d'aquest taller és apropar els nens d'una forma molt, molt bàsica a través de la seva poesia i sobretot a través de la cal·ligrafia, ensenyar-li als nens paraules molt senzilles, com escriure els seus noms en xinès.